Hello! Jo sóc Naino. I jo sóc Neus. I això és el nostre podcast. Anam fent! Tenim quatre ja cadires. Sí. No un, ni dues, ni tres, ni quatre. Quatre cadires. No, 9-7 s'està ampliant. Sí. Està amb de fet, tenim difusor. Però sí, un. Cada dia anem sumant una unitat de cosa. Tenc, o sigui, no pot estar tot. Tenc por perquè hi ha altes probabilitats de que el que falta el tinguis meva veïnada. Te l'ha robat. Crec que m'ha robat. Un hurto. Sí. Què diu? Furtament. Furta. Ho dubt. No ho sé, molt l'ha robat. No ho sé, molt l'ha robat. I molt robat. No, és que no, en però... Neus, en teoria en Neus va com anar... No, en que... teoria no. És que ho podem vale, comprovar fins i tot en directe. Confio en tu. Vares com anar... No, no dic dos, sinó vares com anar tot el que tocava teòricament. Teòricament sí. No, confiam en tu, ho vares com no anar. No me fiquis presuntamente. I... No, presuntamente no. I no, ho dic perquè quan t'agrada desmentir després faran molt de ridícul. No, però me desmentireu perquè... Va com anar tot. Una cosa, mai gastar... Vale. Riures. Això censurat. No? Et poses un pit. Sí, no passa res. No. Neus va com anar tot en teoria. I han arribat els dos focos. Sí. La setmana passada teníem els focos però no teníem difusor i estàvem gravant amb un paper de cuina. Amb dues pinces. Amb dues pinces i avui ja estem gravant amb un paper de cuina i un difusor que no m'han arribat un. Sí, m'ha costat, Montero. He tingut un moment de mental breakdance de dir no estic... No estem acostumades a tenir coses que no siguin no, cutres. No, és que de sobte he obert una capsa de la qual han sortit moltes coses i tot estava desmuntant, era com un moble d'IKEA. Pof, estudiem comunicació audiovisual, som a 5è, sí, però no, mai he muntat un no foco. Sabem és utilitzar... una realitat. El foco estava muntat, no sabem utilitzar o sigui, foco, un sí. difusor. El difusor, mai he hagut de muntar un difusor, perquè els difusors que nosaltres hem après a utilitzar són d'aquest que els atreus, com s'estén des de campanya des de Catlon, els atreus de la funda i au, però màgia, ja estan. Són molt poc pràctics perquè hi ha una persona aguantant-lo una hora és i pico. Terrible. No se pot no, ampliar aquests aquest que tenim nosaltres són moltíssim més professionals. De fet, tu no em vas robar un, no sé si pot dir això, tu em vas robar un d'aquests difusors. Bueno, aquesta setmana, vos podem contar ja moltes coses perquè com vos varen dir el podcast passat, han començat pràctiques. Correcte. Comptes de la primera experiència. He de dir que tu dus dos dies de pràctiques, jo un. Justament sí. Aquests dos dies no he pogut xerrar molt. Per tant, no sé moltes coses tampoc. Si vols contar en directe... Estic molt bé. Tampoc ara no he fet moltes coses perquè evidentment pues, és un rotllo completament diferent perquè jo fins ara tot el que havia fet era ràdio i ara estic a tele. Que és algo que jo em feia moltes ganes provar perquè quan tipo, era l'únic que me faltava ja per veure menys que tal, no? I molt bé, els companys molt bé, estic molt a gustito, no sent que molest, que és una cosa que ja em feia molt de por. I m'estic veient més capaç de demanar coses que quan vaig fer les altres pràctiques. Ja tens pràctica. Tipo, deman moltes coses i tipo, moltes vegades me som de jo mateixa que demani tantes coses perquè no sé què demanar a vegades això, però estic demanant molt, totes les coses que m'atormenten les deman i ningú me posa una mala cara i estic molt contenta d'això. Bueno, ja és molt. Sí. Perquè ja a vegades... És que sentir que estorbes sí. és però això és tipo, també és un poc de conformar-se en lo mínim, no? Ja que està ostres. Molt de moda la xerrada d'això i tal, lo mateix en les pràctiques. La mínima sí. que te mirin com una persona normal i no te tratin de tonta ja, com a... Ja. Que bé. Sí. M'estan tratant superbé. Sí, són, wow. A més, molt simpàtics. Tots eren coneixedors de que anàvem fent existeix. Ah, vale. Bueno, perquè això també igual ha igual fa dues setmanes vàrem anar a fer un tour per la redacció. És possible. Però bueno... Res, que estic molt bé, saber, m'agrada molt i crec que anirà millor la cosa. Uh-huh. Tipo, ara evidentment estic absolutament desubicada en tot, no estic fent res real, tipo, res de lo que jo faig realment arriba a el públic real. Uh-huh. Però és normal. Dos dies i a més tele és molt diferent a ràdio, perquè ràdio el primer dia ja te mollen a locutar, en canvi a tele pues és un poc més vist, no? Sí. Podríem dir. Bueno. És dir que te diguin, has d'entrar a tele? No, mama. Va preparar un outfit? No, mama. Bueno. No, a més, el pitjor serà que no ho sabré. Es digui que tal, no. Jo em presentaré allà i un igual dia igual... Avisen. Perquè avui, de sobte, jo estava... Imagina que vas i és un dia que no t'has currat l'outfit. No. No, perquè això m'ho passa, jo sempre m'ho curs l'outfit. Menys a hora baixa, cada dia. És que ahir va ser... Ahir va ser havien de gravar un vídeo i no el van poder gravar perquè Neus anava amb un outfit que no era apte per gravar. No, però no era apte per gravar ni l'outfit ni el mood que jo duia. Ahir era un dia que no recordarem, però això, jo sempre vaig bé a la feina. Entonces, no serà per l'outfit, però igual sí que serà... Jo es dia... No, hem de xerrar d'això. Jo es dia que me posin davant d'una càmera i això pareix ara, pareix mentida, que jo vaig dir això, però no saps la por que li tinc, en plan, la por del dia que me diguin... Neus, vinga, pots fer una altra vegada, pof,
estem a punt d'acabar la carrera. És bastant possible que no ho faci mai, a les pràctiques, també t'he dit. No crec que mai m'arribin a posar... No record altres anys si gent de pràctiques ha aparegut. No me sona. És que jo crec que no. És bastant raro perquè, a més... A ràdio sí, però a tele no me sona. A tele no posaràs una cara de repente ja que estarà allà dos mesos. És vera que a ràdio és un poc més igual perquè és una veu i dius, bueno, la fiques, però és vera que ficar una cara nova és més raro. Sí, jo crec que no me posaran de des per aquesta part... Estic tranquil·la. Igual només faràs de redactora. Estic perfecta de redactora. Beníssim. No, encantadíssima. I si qualcun dia de locutar alguna cosa, pot ser locuta. Però no, estic molt tranquil·la perquè és això, és com que no sent que hagi de fer moltes coses. Entonces, és perfecte. Beníssim. D'això igual anirà també més endavant d'aquest episodi. O sigui, faig feina, que no se me malentengui. Pràctiques. Però són pràctiques, en plan, no és real. Suposa que anem a aprendre. Exacte. No hem de cobrir una persona... Estic d'oyente, no d'oyente, no, de visualitzadora. D'espectadora. D'espectadora. De visualizadora. Bueno, què tal les teves pràctiques? Jo, per la meva part, estic a un lloc que crec que és bastant diferent de lo teu, perquè en Neus està rotllo... Sí, perquè en Neus està rotllo a una redacció... O sigui, feis notícies... És un mitjà de comunicació. Clar, és un mitjà de comunicació. Al final, vos deveu a un informatiu, tipo, a les dues ha d'estar entregat, o no sé quina... A les dues. Vale? Lo que sigui. Clar, jo estic a una oficineta que és un poc... L'oficina, jo vaig entrar i vaig dir... És un poc que anem fent, aquesta oficina. O sigui, perquè tothom va, rotllo, curren, però, tipo, chill, si necessit, aixequem-me 5 minuts i anar a fer un te. Se permet. Ah, bueno, jo també. Clar, en aquest sentit, també està bé. I la gent va com a... fent feina en bon ambient, bona sintonia, tipo, poc a poc, no hi ha... O sigui, no és que jo vagi ja i me diguin no, has de preparar això i antes de l'estar ho has de tenir acabant, no sé, com tant així, ja no, sinó simplement, ves fent... I ja està. També és vera perquè jo estic a un projecte que encara no ha començat. Doncs igual quan comenci sí que haurà més... Algo de cas d'entregar més coses i tal, però bueno, de moment jo he anat una unitat de dia, demà serà el meu segon dia. I res, tot bé, però bones vibres. Crec que estaré bé. Completa està, home. O sigui, jo faig 7 hores. Sí, 7 hores. També és vera que són... 3 dies, entonces s'ha de condensar tot, però avui la meva companya m'ha demanat, fas tota la jornada i jo tipo... Sí, no, però sí, ja no sinó que per exemple a mi me pilla dilluns i dimarts de la setmana que ve, tipo pràctiques de 4 i mitja a 11 i mitja del vespre, a més, arribar a casa meva, dutxar-me, menjar algo, tot tal, el dia següent de 9 a 3 a classe, a les 4 i mitja de tornar a entrar a pràctiques fins a les 11 i mitja del vespre, saps? O sigui, i el dematí següent tenen pràctiques a les 9 del matí. O sigui, bueno... És terrible. La setmana que ve crec també que moriré, però no passa res. Són bastantes hores. Observació també, m'he enterat que si és cap de setmanes vull recuperar hores... Se pot. S'horari, si puc, però s'horari és com a de guàrdies. Tipo, fan guàrdies rotllo als hospitals, aquesta gent. I m'ha contat, la meva companya... No pot aturar. No pot aturar. És que no pot aturar. M'ha dit que estan, en plan... El cap de setmana, si tu vas a fer guàrdia, és de 9 a 9. 12 hores. I te paguen més. M'imagino que sí. Hombre, jo crec que sí. O igual, lo mític de te toca una vegada cada mes. Pot ser. O un pic cada... No sé, no he demanat més. Però... No em demanis no sé què cosa que hauràs d'anar encara. No, jo, que això... Jo cap de setmana és que no me'l te toquin. Bueno. Si he de recuperar hores, me quedo fins a les 11 del vespre i dijous, si fa falta. Però cap de setmana, descans. Següent tema. Vull mencionar simplement una cosa, de que simplement passar per damunt, de que l'altre dia vaig dir fa molt temps que no com roba, no sé què... Té un papo. Avui és possible que... No, m'ha arribat un paquet de Zara. Bé, he anat a cercar un paquet de Zara. He comanat... Jo vull anar a Zara, també. Però era un paquet com a especialitzat. I després ja, el que no me vagi bé, anava a tornar. Però eren com a quasi tot bodys, saps? I me l'he provat i he demanat un verd, un negre, un de leopard, dos de leopard. Ha estat que millor m'ha anat. Què te passa amb el leopard? Sí, estic... Leopardo era. O sigui, me pensava que t'hauria jo abans en sol leopardo que tu. No, estic no però jo sempre tinc un mero manco coses de leopardo. El que passa que ara darrerament no hi havia cap prenda així icònica, però ara veure que m'he comprat uns calçons de leopardo, molt icònics, i ara m'he comprat un body que després te l'ensenyaré que crec que encara és més... Tipo, fantàstic. Perquè el leopardo dels calçons encara és com a... Com a que se dissimula més, no sé com dit-ho. I en canvi, la tela del body és leopardo, rotllo, choni màxima. Però jo crec que per un cert bolo que tenim demà... Naina ha de treure el seu espíritu de choni. Això tot és com ho combinis. Jo crec que per cert bolo que tenim demà... Bolo. Aquest... Ah! Això no ho anàvem a contar. Però que ja haurà passat, amics. Sabeu que vàrem fer un debut de DJs en l'estiu i ara farem el nostre segon bolo. Però és veritat que quan això ho escolti la gent ja haurà passat. És que mos han avisat amb molt poca... Sap per qui és aquest missatge, però si mos està escoltant qualcú que mos hagi de contractar.
saps? Perquè ara ja haurem de fet bolos. Dos bolos, tenim experiència. Igual primer anem a veure què tal, tenim surt el segon bolo i després ja mos publicitam. Ara oficialment ja ho podrem ficar al currículum. Dos bolos. Ja ho haurem fet. És que un bolo queda cutre, però dos. Exacte. Vale. Tipo, reiterado, saps? En plan, és una feina ja habitual. És habitual. Dues perfecte. Vegades. Perfecte. Bueno, res, igual i... ja sí, podem fer després, res més. Sí, lo de res, que ja vull passar encara més... És a dir, això sí que ja hi vull passar super per damunt, però com que l'altre dia li van dedicar 20 minuts, crec que s'ha de tancar. Sí, o sigui, no me demaneu més. Ja no vull saber més, és un tema que ja ha passat a agobiar. Vaig anar a la perruqueria, me van posar dos tintes, no un, dos tintes negres, la Cristina que va fer una gran feina, me vaig anar a Canàries amb els meus cabells arreglats. La qüestió és que el tinte pastanaga és absolutament, o sigui, sobreviu a tot, és permanentíssim. Jo i el vaig veure super resurge. I quasi me'l compro. Vaig estar, però no saps però el que vaig estar. És el mateix que el meu. Sí, és exactament aquell. I vaig estar super a prop de comprar-m'ho, però crec que l'he vist més barat per primor. I on vaig anar jo, pensa-t'ho bé. Costava 9,95. Tu pensa-t'ho bé, no me'n recordo, però tu pensa-t'ho bé. No, no, abans jo m'ho compraré. Simplement dic vull que... trobar-ho el més barat possible. Vale, simplement dic que se va arreglar, però va ser una solució momentània perquè com que està tornant. És a dir, ni en negre. M'ho van posar negre, no una vegada, m'ho van tenir dues vegades de negre, bueno, i està resolgint. Ja he d'anar pròximament una altra vegada. Fantàstic. Ja està, ja et seguiré informant en un altre moment quan tot i estigui de... en aquests moments... quan duim una estoneta de podcast, vos comunicam que hem fet cas a qualcuns dels nostres oients, entre els quals se troba mon pare, ah, en bé. El qual li molestava excessivament, en plan, li molestava molt, que els convidats fossin assassina en el moment en què nosaltres presentàvem el podcast. Què passa? És veritat que amb aquest nou set encara crec que era pitjor. Sí. Encara era com més raro haver d'estar aquí fent update sense que... com si no amb fossin. El sofà era més de... perquè havien de canviar però no, plano. Perquè estàvem un costat, els altres eren a l'altre. Ara estem enmig. Sí. Podem fer-lo com els doni la gana i efectivament han tret els convidats, els tenim aquí esperant darrere la càmera. Vull fer un petit disclaimer. Una bona estona. Sí, ara entraran. Vull fer un petit disclaimer de... les persones convidades que la setmana passada mos varen cancel·lar en el darrer moment i no sé què i tal... no són aquestes persones, no, encara no s'han no dignat a no són aquestes persones i és que ja no vendran. Ah, ja no les volen. No, jo ja no els vull. Comunicat oficial. Sobretot, no vull que vengui la primera persona que mos va cancel·lar, que també mos ha cancel·lat el segon pic. Sí, però la persona aquesta no ha escoltat el nostre podcast anterior, no es quedem, que no tornarà i no sé què, i li mandam Mardicione per no haver vengut i tot això. Pues si li havien enviat ja Mardicione... ara por dos. Però por dos. De qui que escolti això? Ni te presentes, tia. Sí. Adéu, estàs completament... de fet, demà la veurem, igual li poden comunicar en persona. No, també. No, li he fet la creu. El seu veto. Estàs sí. Completament expulsada d'aquest podcast. Bueno, ja si un dia arriba a venir, ja direm que demani disculpes, però bueno, aquesta persona està molt avui. No, no, que no arribarà a venir, que sí, no vendrà. Ara ja podem presentar el millor. Aquestes persones les vàrem avisar fa bastant poc, també, s'ha de dir. Sí. I vàrem dir que sí tot d'una. Estan entregats, vàrem dir que sí tot d'una, han vengut... Això són els tipus de convidat que nosaltres volem. Correcte. No més com que tu. Més que res perquè som nosaltres unes desorganitzades, igual t'avisam en dos dies d'antelació i volen que diguis que sí i damunt que venguis a sort que nosaltres mos vagi bé, saps? És a dir, nosaltres ho volen tot. I si sí. No te va bé, ah... ah, pues Mardicione. Mardicione. Bueno, podem donar ja pas... aquestes personetes... presenta-los tu, perquè jo no sé com les he de presentar. Mira, faré una petita presentació. Bueno, no presentin molt perquè després ells s'han de presentar també. Han de fer el currículum vital. Són superestrelles, són diamantes en bruto, fins sí, i tot podríem dir. Són diamantes en bruto, són... amics. Amics, són cosins. Entre ells. Nosaltres no, entre ells. I res, els hem conegut fa exactament dos mesos, igual, però ja som inseparables. Són unes pel roig i l'altre moreno i tenen un talentarro i han venido a divertir-se, han fet ara en donen. Ja les tenim aquí. Sí. Hola, sí. Com estàu? Com va? Mos han venut com el segon plat. Som no el segon plat. Totalment. Han fallat i hem vingut un altre. Ja no el vera. No el vera. Encantats de ser. De l'episodi d'avui, éreu el primer ja plat. Ja sabíeu que havíeu de venir, igualment. I la persona que et donava Mardicione mos ha fallat. Sí, però que no tornarà. I vosaltres heu estat els primers convidats. Exacte, els primers convidats. Bueno, direm que potser avui en aquest episodi se cagarà un poc en nosaltres. Per tant, més Mardicione li desitjarem. Sí.
Sí. Qui se cagaran ja altres? La persona que les ha cancel·lat. En sèrio? Ah, ja ho veurem. Ja ho veurem. Això no... Se'm va el nostre control. Sí, nosaltres si no controlem tot ja se'm està escapant d'això. Bueno, estimats. Sí, no, primer de tot. Qui sou? Sí, vinga, anem a començar per aquí. Anem a començar un poc, que se presenta per la gent que no vos conegui, igual... o perquè hi ha gent que potser vos coneix, però ara per nom no sap qui sou, i quan digueu qui sou, igual gent que vos ubica. Presenteu-vos. Bueno, nosaltres som Aaron Donen, ell és en Sebastià i jo sóc en Toni. Di hola, Sebastià, perquè avui... Jo som en Sebastià, sí, són jo. Les dues veus. I, bueno, nosaltres també... Mos pensam... Aquestes comentes no s'han vist a les podcast. Això és un podcast d'auditiu. Clar! Hi ha molta gent que no ho veu. Nosaltres, per això mos pensam, no sé què som, però intentant ser un poc creadors de contingut, varen començar totalment random, va sortir un vídeo que se mos va fer viral, però molt viral, que no esperàvem aquesta viralització, i bueno, i a partir d'aquí mos ha donat peu a conèixer aquestes dues personetes i també molta altra gent, i hem seguit creant el que hem pogut. I d'on veniu? Nosaltres venim de la Pobla, i sí, com han dit antes elles, són cosins, mortin dos anys, encara que en Toni primer veig que jo, no, jo som més veig que ell. I bueno, el que ha dit en Toni, va sortir un vídeo, se va fer viral un vídeo i arrel d'això hem seguit intentant crear contingut. No sé si ho podem veure malament, però bueno, la gent de moment no se queixa i... De moment rebem amor. Exacte. No, aquests se nota que són aquí homes, perquè mos estava escoltant ara xerrant altres en plan... I de sota... Teniu veus en plan... De podcast, vos heu pensat mai... Sobretot jo crec que en Sebastià. Sí, vos heu pensat mai... Radiofònica. Secció ara en donen per anar fent? No, no. Bueno, mam, també. S'està autoapuntant també. Aquí tothom s'autoapunta tot. Si no me tenc autoestima, després de ser venuda que m'ho pegant a altres. Ningú t'ha convidat a fer una secció, te l'has inventada ara tu. Vos estava demanant, era, menys si mos podia donar de sobte una exclusiva, a menys si ara en donen s'està plantejant en qualsevol moment fer un podcast. Mira, te diré la veritat, no se m'ho ha passat pescar, però a veure que jo personalment, no sé quant d'any deu fer, devia tenir 10, 11, 12 anys, sempre he tingut una veu potent, i hi va haver una professora meva de música que em va dir, tu tens veu de fer feina a la ràdio, i jo la vaig tractar de loca. I en els anys estem intentant crear contingut que en certa manera pot estar un poc relacionat. Tens un poc de veu de ràdio, però a més tens veu potent de que... Tu cantes, ara que he pensat. No, jo no canto. No, jo no canto. Nascut entre blanes. No. Després posem aquesta cançó al final. Tu cantes. No, jo no canto. Has fet els 10 pinitos. Amb la Marta la que canta. La Marta la que canta, sí. Des d'aquí un saludo a Marta. Vaig pujar la primera vegada en el Paper Fizzo, un bolo així, un dissabte un poc random, i després me van oferir pujar a cantar amb ells, amb After Sants, a Binissalem, a la verbena, a la festa de la platja de Binissalem. After Sants, que són grup de verbenes. Exacte. Te falta verbena. No, jo estic ubicant a l'audiència. Ah, vale. Pensava que t'estaves autoubicant tu. Si nosaltres, en dos bolos de DJs, ja som DJs de prestigi, crec que tu cantes. Saps? En dos bolos, tu cantes. Clar. És bona la comparativa, però jo no ho dono per vàlid. Perquè costa. Canta bé, després el faran cantar. No cantaran. Aquí ens havia de solucionar, hem de fer un podcast i un grupo. És difícil això. Tens vocalista i tens flautista, que sóc jo. I jo... L'altre ho hem d'anar cercant. Ja en xerrarem. Jo sé trompeta. Xilòfon. Ja anirem fent. A mi m'agrada molt tocar xilòfon. Saps que xilòfon té el seu... Bueno, jo a primari era la reina de xilòfon. Ah, vale. Vale, no sé si volies fer tu... Sí, mira. Teníem, la temporada passada, recordareu que teníem la nostra pregunta de cultura general recurrent, que era quina és la capital d'Indonèsia. Sí. I avui, la veritat és que no havíem pensat res, i la Neus va dir, no, jo ara faré una tal, i tenim la nostra pregunta. Tenc tres preguntes. Serà pregunta recurrent, també, consideres, que aquesta és el teu departament. Tendré, o sigui, ara faré tres preguntes, vale? I de la que més vos agradi, serà que la recurrent. És el que vos ofereix. Igual se va fer un examen d'aquest de tipus... Tries el que vol contestar, per si encara pots anar descartant. No, els heu de contestar totes. Bueno, això és la capital, que ja vos adelant que hi ha una pregunta de capital. Salta la sorpresa. En tinc dues, que anava a fer com a dues preguntes, però podeu triar la que vulgueu, la que vos sapigueu. Bueno, vos puc demanar... Spoiler. Com sabrem que aquestes dues? Confio en tu, Toni. No, passeu pena, el trobeu. Preguntes de cultura general. Vinga.
Primera pregunta. M'ho de dir, entre tots dos és realment facilíssim. Jo he de dir que jo no sé què és, eh? No sé què està a punt de demanar. Entre tots tres. Ah, jo participo. Ah, molt bé, sí, per molt, sí, per molt, Aina, sí, sí, sí. M'ho de dir, cinc noms, perquè anava a dir tres, però ara que participeu tots tres... No, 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 jo participo en ells. No, me n'heu de dir cinc. Col·laboradors o persones que han estat en el programa, però sobretot col·laboradors i presentadors, de Sálvame. Mare de Déu, només podia fer aquesta pregunta aquesta persona. Cinc me'ls podeu treure. Vinga, un cada un. Sí, vinga. Jo no sé si arribaré, però bueno. En Quico Matamoros. Nevedent Esteban. Nechelo. Què més? Sí, claro. Nechelo, vale, vale. García Cortés. Tu i jo, Chelo. Presentador de Number Valid. Sí. Jorge Javier, no? Na Paz Padilla. I ja està, ja són cinc. No vull cinc? Vale. Sí. I encara Ana Maria... Sí! Molt bé! Vamos! Anant bé, anant bé, jo m'ho estava fent. Tenim Ana Maria Patiño. La Patiño és importantíssima. Sí, però no me'n recordava de noms. I ses cares se relacionaven amb Telecinco. Naterelu. Naterelu. I Salta Rosa, que nom? Nelidia. Nelidia Lozano. Sí. També tenim en Quico Hernández. Podeu anar estudiant. Bueno, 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 tremendo. Un altre dia vos no demanaré deu. Vinga, són totes a plantilles, càmeres i tot. Exacte, exacte, el redactor i tot. Ara vos podria demanar quina economia és director, però no vos demanaré això. No, vos demanaré, en canvi, quina és l'equipità. L'equipità. Demanequià, demanequià. Què m'està passant? Quina és la capital de Malàsia? Vinga, adiós. No tinc idea. Jo és que... És un nom graciós, segur que vos sona. Jo és que quan anava a classe... Era més de copiar en el veïnat. I jo aquestes coses no me quedaven. Copiaves realment? Sí, 100%. I el Campeu Blanc. I mai te van arribar a pillar? Sí, un 90% de les vegades sí que copiava. Ai, podria ser que poques de tècniques de fer xuletes. Jo no en conec ni una sola tècnica de fer xuletes. En Sebastià sí. No, sóc jo. Jo tenia un molt bon amic que se sa davant jo i quan tenia l'examen fet l'aixecava. Com si el refiret així, cap enrere. És que no veig el vídeo i m'hi ha vos en l'examen dret. I jo darrere, pues, anava copiant paraula per paraula. Però i s'examen de com no el vos pillaven? Home, com si estigués llegint, no? Sí, com si estigués revisant l'examen, estaven així, i ell baixava un poc el cul cap a baix, i jo darrere, feia un poc espavilat, m'incorporava damunt la taula i anava copiant. Quines tècniques més de xuleta de... xuletisme, com... Mira, després hi va haver un professor de matemàtiques que no estava, quan fèiem l'examen no estava, i aquest sí que cada un fa una pregunta, la copiàvem un paper i el paper anaven rodant. Això està xerrant d'ESO. Clar. I els papers anaven rodant. I a cap i la fi, pues, un s'equivocava a una pregunta posta, l'altre s'equivocava a l'altre, però sempre solíem rondar entre el 7 i el 9. Tota la classe? Érem un grupet de 4 o 6 persones. Quanta gent éreu a classe? Ui. I a dia d'avui saps sumar o alguna cosa? Sí, hombre, només faltaria, sí, sí, sí. Sí, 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 sí. Sumar, però és veritat que quan te fem fer problemes que no empleen mai a la vida, havíem de tirar d'aquests recursos. I, matemàtiques copiaves? En matemàtiques persona... puntaven el problema a un paper i cadascú fa un i després rodàvem els papers entre 4, 5... Exactament col·laboratiu. Però hi havia d'haver una persona aliada en aquest grup que sí que s'enterés d'algo, perquè si no ningú fotia res. No, o sigui, tots teníem una noció i mos fàvem d'acord, tu fas aquest, tu fas aquest, tu fas aquest. I miradetes i poques paraules quedàvem... Un pic vaig vacilar moltíssim un professor amb una tècnica d'aquestes que ho vaig disfrutar tant perquè aquesta professora se pensava que realment estava com disfrutant perquè ella sabia que estava pillant unes xuletes i la vàrem fer a 13-14, que va ser... Era primari, això, vale? O sigui, imaginau-me, era una tonteria. Però era... Vaig agafar un fol superpetit, en plan, vaig rompre un tros d'un fol i vaig fer com mirades amb la meva amiga, en plan, tio, anem a fer això, tal, és el número 1, no sé què. Tot això era a primera fila, en plan, zero dissimulades. Total, jo com que estava veient que aquesta senyora m'estava veient, i doncs ja vaig ser com a prèviament llesta, i vaig cancel·lar missió de fer xuletes, bueno, fer xuletes, passar-li a la meva companya la resposta, que igual estava malament, també t'he dit, però bueno. I vaig fer com una operació quan si hagués estat en brut. Total, aquesta professora va venir tota xula, jo en plan, llevem el paper, Neus, què tens aquí? I jo, ho vols mirar, és un tal. I la tia, agafa així, com a superxula, va mirar el paper i va dir, vale. I se m'ha quedat tota la meva vida, la cara d'aquella persona, en plan... No t'he pillat, però bueno, res, ja, això. Anava de xula. Anava de xula. Anava de xula i no li va sortir bé. Com tu, alumne, si fixes molt en el que fan els professors, també te pots adelantar aquestes coses i és divertidíssim. Soc mestre.
Amor! Tira el que digues, m'entens? En Toni està recopilant totes les tècniques que li estic contant. Home, i jo he contat, crec que no he contat mai en el podcast a vegada, a ser que vaig convèncer una professora de que havia entregat un treball de que no havia entregat i m'ha pagat un nou. Això ja és... Això crec que te vaig contar sí, tu. Això, no, next contat, level. No? En el podcast jo crec que no he contat. A la primera temporada ho vas contar. No, jo crec que no. Jo crec que t'ho he contat. Jo no ho he escoltat. T'ho he contat a tu molt. Bueno, en primera temporada igual ja ningú també se'n recorda, però... Bueno. Molt resumidament, jo tenia una classe, no diré ni de quina aventura, perquè era una professora maja i realment era bona tia i tal, no vull que se senti ara com a enganada. No crec que li arribi això mai, però bueno. Que va! Jo tenia una assignatura. Què va passar? Aquesta dona me'l va mandar a fer un vídeo. Era en grups de 4. Quina assignatura? No ho diré. I una de les persones... Sí. Sí, després vos ho dic, però en càmera no. I una de les persones li va pegar apendicitis i li va anar a operar. Què passa? Que què passa? Se li va tothom complicar... amb apendicitis aquí? És un tema recurrent. No, totalment. Se li va complicar l'apendicitis, tal, va estar com més temps de recuperació de lo necessari i tal. Què passa? Que tot aquest temps nosaltres no estàvem podent gravar aquest vídeo ni entregant tots els altres grups, sí que ho estàvem fent. I la professora ho va entendre i me'l va dir, bueno, em podeu ja ho gravau. Se va allargar la cosa, se va allargar, que ell, el pobre Loto no se podia moure molt i el vídeo era com de moviment, havien de fer un poc de videoclip fins i tot, en plan, era molt de física. Moviment. No, no era educació física. Bueno, i... Teatre. No, què passa? Teatre. Que van dir, bueno, quan estigui bé ja ho feis. Això era rotllo, igual era ja passat Pasco, en plan, no quedava tant de curs. I va arribar a final de curs i aquell vídeo no se va arribar a fer mai, perquè entre que va passar molt de temps això, se me'l va passar i tal, és a dir, no era com que activament varen dir no, sinó que vàrem arribar a un punt de que era final de curs, no havíem fet aquell treball que era important i tothom sí que l'havia fet menys nosaltres. Què va passar? Que la professora me'l va reunir a rotllo que era el darrer dia de classe i m'havia de donar les mitges de l'assignatura i anava com a per grupos. Total, que la primera que va d'anar del nostre grup era jo. I arriba allà i m'ha dit bueno, tal, s'estem no tots són això, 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 tal, i mirava com es quadernot i clar, arriba la columna del vídeo i allà no havia res apuntat i me diu, ai, el vídeo? Vosaltres no vareu entregar vídeo? I jo vaig tenir com a mig segon de dir, li dic la veritat de, han tingut complicacions per això, no sé què tal, que ella ja sabia però bueno, tal, o tirant cap un band. I vaig dir, tirant cap un band i vaig dir, sí, te van enviar vídeo i diu, s'ha de dir que és un professor que era, tenia molt bon coret, se fiava de jo sempre estava molt bon estudiant, tipo, si jo te deia que sí, lo més probable era que sí. Que eres encara típic que li fos el pilot en el professor, no? No, sí, però... Totalment. Tu m'ho vinen, Neus? No, li feia el pilot als professors, però se m'adonava bé estudiant, en plan, sempre he tret bones notes i tal, entonces era com una persona de fiada que si tu tens un alumne que sempre ho fa tot bé i tal, i aquell alumne te diu, sí, jo te vaig, tot com sóc, jo te vaig enviar el vídeo, si és un alumne que igual dius passa de tot, no fa res tal, no t'ho creus, però igual si era jo, s'ho creien. Què va passar? Que s'ho va creure. O sigui, m'ha dit, ai, pues no sé, tal, i després se va com a embuar ella mateixa, va començar com a donar voltes en el quadernet i tal, i diu... Cercava vídeo, no? Ah, sí, no, se nota. Cercava se nota. I va dir, ah, sí, ah, no, sí, tenia un nou, no sé què, sí, estava superbé, tal, va fer... Bé, me'l va dir com que estava bé, i jo, ah, sí, moltes gràcies, tal, bueno, mitjana. Què va passar? Que les altres tres persones en què jo anava en el grup estaven a l'altra classe i aquella professora a continuació se n'anava en aquella classe a dir les mitjanes, clar, i jo vaig dir, com he vist jo ara en aquelles de que li diguin que sí, que no li... O sigui, en plan, que elles no li diguin, que jo li he dit que sí, saps? Bueno, no sé com van fer i al final tot va anar bé, vam fer com si tenia el vídeo i ja està. Molt bé, quina és la capital de Malàsia? A la que anàvem, pensat hauria oblidat. No ho sé. Vale, vos dono una pista. Vinga. La capital de Malàsia té dins el seu nom una paraula que recorda a un animal que s'enganxa als arbres. Que s'enganxa als arbres i que no és comú d'aquí. Kuala Lumpur! Exacte! Sí! Serà bueno. Triple històric, Sebastià. Molt bé! Kuala Lumpur. Que se diu? Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Així me sonava, així... Però no, m'he botat una síl·laba, també t'ho dic. Kuala Lumpur, has dit, però... Jo no en tenia ni idea.
Bé, no passa res, ho fem bé. I com que ja ens hem allargat moltíssim, pas de fer la tercera pregunta i la farem ja al pròxim convidat. No passa res. Un moment, un moment, un moment. Nosaltres no hem vingut buits avui. Amore, clar. Hombre. Ara ja se m'havia oblidat completament, sí, però és que han aparegut, o sigui, els hi heu obert la porta i han aparegut, bueno, ara ho ensenyareu, el que heu aparegut. No, és que s'han enterat que la setmana que ve és el meu cumple. I a més... Ah, és vera? O sigui, no només això, sinó venim amb dues exigències. Dues, no una, dues. Primera, el regal que obrirà Naina ha de quedar en el setup. Ah, vale. Sigui a bon sigui, però ha de quedar en el setup d'aquí, a que la persona que vos ha cancel·lat m'ho matarà. Vale, vale. Vale. I l'altre? I l'altre és que a partir d'avui, els primers convidats, per sort, hem estat nosaltres, creem una tendència. No pot venir cap altre convidat que no dugui mínim un detallet en aquestes dues bones persones. Això va per beníssim. Va per fantàstic. El donem preprovat. Estrenant tendència i a la temporada 3 d'anar fent. Convidat, volem com es dugueu algo. Claro. Lo que sigui, lo que sigui. Pot ser qualsevol cosa, una tassa, un llavero, una cosa, sí, una camiseta que fa anys que no te poses a dins de l'armari que teva. Sí, lo que sigui, lo que sigui. Algo que te s'obri per casa teva, lo que vulguis. Sí. Que per cert, xerrant... un palillo, qualsevol cosa. Xerrant de camisetes. No, tampoc un palillo. Sí, un palillet. Posats a dur alguna cosa. Home, un poc més de valor, no deu ser un palillo. Lo que vos obri, mos va bé. Però, bueno, xerrant de camisetes, si que mos hem passat completament per alt, el vostre outfit, nau, super... Sí. Canon. Molt de Arendona, no? No, no, no. Dios, com poses la camiseta? Arendona, nau de Yves, fetes per... Fetes per produccions. Per ells, per en Lluc. Són molt xules. Sí, esteu ja en un nivell de fama que ja vols fer les camisetes. No, tampoc serà tant. Sí, això, exacte. Hombre, perquè penses pel podcast, m'ho anirà bé, i també per... Per la carrera de cantar. Per el grup de Verdena ja havien creat l'armari. Estimat, és que és tot. Procedim a donar vos els presents. Vinga, va. Primer, ensenyeu a càmera, per la gent que ho estigui mirant. Ensenya el que ho duit. Diré, un moment, diré que com que sabem que en aquest podcast són col·laboradores d'Esports 3, l'envoltori dels regals és del diari Esport. Oh. I no només això, que és una relíquia de l'any 2017. Oh, que guau! Les fulles de diari són de l'any 2017. Crec que he vist una foto de Neymar quan encara... I és altre en Rafael Nadal que fa una setmana s'acaba de retirar. Per tant, sí, procedim. Una relíquia. Ensenyeu a càmera, per favor. Oi, grosa. És tremendo, oh, sí. Que posa aquí. Bartomeu està tranquilo. Los culés inquietos. Encara hi havia aquest. És que és de dissabte, dia 5 d'agost del 2017. Mare de Déu. És una relíquia. Wow. Però, 5 d'agost? Sabeu què passa dia 5 d'agost? No. Que és el meu sant. Et s'enteneu? Ni fet aposta. Estava tot pensat. Hem anat a cercar el diari aposta. Bueno, què hem de fer? Això qui ho ha d'obrir? Aquest dues. Jo? Aquest, Naina. Bueno, si me'l pots aguantar el micro. Que és de gros. Que per cert, aquest micro, jo esperava en començar la temporada 3, que hauria un suportet per micro. Te dic una cosa, si ho vols suportar, t'ho suportes tu. Però això vol dir que no has vist els clips, ni el podcast, ni res, perquè ja dèiem, vale, que no se canviarien. Que se noti l'indignació. La pròxima persona que se vulgui queixar d'aquest micro és que em mandi un a la nostra direcció i nosaltres podrem. Ja ho sabeu, futur convidat. Vos estic donant un regalo, tant de hate, no, per favor. Vos estic donant presents, no mos odieu tant. És culpa d'esteu cosí. Sí, totalment. Engegueu-lo, jo aquest. No serà això una caça de Tiger? No. No, de Style, no, de Can Johnny. També és creador de contingut. De Can Johnny, creador de contingut. A veure, no m'ha anat a veure en Johnny encara. Tenim bomb en Johnny, si ho necessiteu. És de sa poble, també. No, no, l'has de posar així en vertical. Fràgil, no ho has vist que ho posava. No, això no m'ho he d'obrir, si no m'ho he avisat. Estira, fer-lo. Sí, tu rompou. Tu estira. Que ahir vespre qualsevol hora embolicàvem en això. Sí, les 11 de vespre s'embolicava. Estimat. Segur un poc anant fent, també, no? Claro. No. Bé, però acaba d'obrir-lo. Acaba d'obrir. Estira per avall. Sí, sí, vale. L'he d'obrir així. L'he d'obrir les portetes així. Sí. Sí, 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 sí. És una figura XL de nosaltres. T'imagines? Ja seria. Ja seria guapíssima. Reveal de la casa, no sé si s'ha de veure en vídeo, però bueno. Sí, jo crec que sí. Guapo. Vinga, obri. És cony. En sèrio. Se viene story time. Això és il·legal. No, és que no s'ha vist, però perquè ho he tancat tan aviat. És il·legal. No, és que jo no sé si vull que això s'ho veia. És que són un poc vergonya, és que el pelillo me comença per això. Això és il·legal, no? Però és que molt llibre. No, és il·legal. Molt vendrà un poc. Ai, Naina, que no, que és il·legal. Després de dir que t'havien pot un nou sense haver presentat el vídeo. Per si no s'ha vist. O per si hi ha que m'ho estigui escoltant. Mos han duit una catxa.
amb un coro! Que merda d'escarrer! Ja, està fent net i tot. Que? I què és això? Això comença per això, cert programa que abans de la Resistència i ara es diu La Revuelta, que tenen aquí... I això, on m'ho pot, dins la butxaca? No, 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 no. I on m'ho pot? Aquí darrere, això, no ho sé. Això, el que ha de quedar, ha de quedar durant totes temporades. Ha de quedar... M'encanta, vols, adaptació? No sé si se veu. I t'ho ponen tot el llum, ara serà taronja? No, bueno, se veu un poquet, sí. Però bueno. Se veu la base, pot ser? Sí, sí. Se veu la base. Fantàstic, mos pareix bé. El donem per vàlid? Ho deixem aquí provisionalment. Mare meva. Provisionalment. Casa Pradínia, Casa Pradínia amb obres. Ah, vale, si, no, si trobem un tron millor, un sí, lloc millor se pot... Vale, vale. Bueno. Se pot negociar, se pot negociar. Sí, però una segona pregunta que vull fer jo. No serà aquest... O sea, aquest cono? Sí, és el Rial Cono. És el Rial Cono. És el Rial Cono, sí. Vale. És que jo crec que si ho comptam, encara és més il·legal. Sí. Sí, no fa falta. Jo no sé si se pot comptar. No te l'han contest, d'això. Quan ven, va ser en pla, no se podrà comptar, però bueno, ja està. Vale, no donen contest. No tot sabem què ha passat. No donen contest, no, exacte. No tot sabem què ha passat, és un cono, és a dir, no és un cono random, per la gent que tal. No, és un té un cono, significat. No està comprat, sí. Té un significat. Té un significat. És un record. Vale. És per algo. És un record. No, ja està. El meu, per favor. Venga. Vull un bueno, mitjan meu. No és neu. Mitjan micro. No, bueno, vale, aquí tenim... Per de... Sí, és per ser dues. Però ah, l'onjo. Rafael Nadal, volver al número uno en Canadà. Guarrinca, pues, otro que pone fin a... Què la... li dirien a aquest home que dies d'avui ja... Hauria penjat la raqueta. Entre el que regalo, vos record que dia 24 d'octubre és el meu cumple. Això tan mono, o un comprat, o el teniu per cap vostre? El Can Johnny, també. Sorpresa, Johnny. També està comprat sí, Can sí, Johnny. Sí, sí, sí. Espai patrocinat per en Johnny. Una cosa, estic fent jo aquí una cosa que això sí ja mos comença a agradar. Veus? Unes fotitos... Moníssims, de nosaltres. De sa boda. De sa boda. A veure, ara heu de comentar això, aquest tema. Tema boda. Ho vam comentar boda, la setmana passada, sí, però avui sí, sou sí, aquí. Sí, sí. Modant d'avui la camiseta! La camiseta de Maradona! Que guai. Una cosa. De conjunt. Mos la poden. Mos la poden posar. Sí. Avui de xulíssimes. Molt bé. Ja estan corporatives. Mare de Déu. Els hi quedem millor que nosaltres. Estic d'això. La veritat és que sí. Tenim aquí un equip blanc. Aquí un team blanc. Team qui guanyarà? Ah, estimat. No, crec que ja podem anar en el tema de la setmana, que tractarem bueno, amb els nostres convidats. Perquè aquí m'ho han deixat el més important, que és que mos contin com se van fer virals, què vareu fer... Mare santa, plan... duim una hora de poc. Això jo crec que podem fer part 2. Part 2. Tipo, like per part 2. Bueno, contau, vinga. Com va sortir ara en Donen i com va... Ja t'ho fes tot, Doni. Estava amb el tema. Clar, clar. Com vareu fer virals? Aquest ràpid era això? Sí, sí, totalment. Bueno... moltes vegades ja. Sí, sí, ho hem cansat de repetir-ho. Però bueno, no passa res. Res, nosaltres vam anar a veure la predina, que seva, perquè teníem el predí ingressat i, bueno, m'ha semblat... Vinga, anem a fer el dimpot de companyia perquè no estigui tot de sol i tal. I res, cadascú tenia dinar que seva i va, bé, i van veure que el predí no li donaven salt en el final i que la predina diniria tot de sol i va ser, bueno, pues, vol que quedem a dinar amb la predina? Vale, quedem a dinar amb la predina. Què mos feim per dinar? Uns ovets en sobrassada, vale, la predina sempre té sobrassada i ovets van obrir la gelera i hi havia tres ous. Per tant, érem dos, no és divisible. Vàrem anar a cercar un altre ou o un lloc que no direm. No direm on vàrem. No direm on vàrem d'haver estat. Va ser un pas robat, però bueno, no passa res. No sé, aquí robat. Sí, aquí tot és robat, no passa res. Però que sigui la deia de mon ouves. No. Vale. I res, molt, vam poder fer els ous, tal. I estaven dinant tan tranquil·lament, i jo tinc una compte secundària, una compte que, res, que hi ha els meus amics més íntims, i vaig dir, bé, doncs pues faig un... Tan generación alfa. Sí. Totalment, literal. Va ser, bé, faig una història per aquesta compte. Clar, vaig penjar tot, i així com estava penjant, és a dir, va ser tot improvisadíssim, i quan va acabar i en Sebastià em diu, ho has gravat tot? I dic, sí, perquè va ser... És a dir, va ser tan natural i tan surrealista alhora el que acabava de passar, que m'ha dit, en sèrio ho ha gravat tot? I sí, ho vaig penjar. Bueno, crec que ha estat la història amb el meu gust, que tenc 100 persones, com a molt, 120, en aquesta història, i pues, en aquesta compte, i tothom, un munt de meus gustes de la història. I res, ja me'n vaig anar a fer feina, escat un parell de dies, i dic, una cosa, i si penges vídeo a TikTok? Clar, a la meva compte. És a dir, el meu compte que posava Toni, una altra cosa. Toniat. pues a la meva compte de TikTok van penjar això. I dic, up, no, m'ho va demanar un dimecres, crec, m'he demanat. No, no, m'ho va demanar cap vespre, al vespre, i jo ja no li vaig contestar, no sé què. I em deixava que el dijous, tens record que era un dijous, i un dijous de matí li dic, prou de penjar, ja ho veurem. I no se li va córrer millor idea que penjar-lo a les 8 del matí. És a dir, una hora. Boníssima hora. Una hora hipermegarrando. Terrible. Sí, sí, sí. Terrible. Problema. Bé, problema no.
circumstància, el setembre tenia 27.000 reproduccions. Mm-hmm. A tot això, la Pradina no sabia res. Vale. La Pradina no sol sortir molt de que seva, però van dir, va, este surti a la terrassa, passarà qualcú, li dirà, no sé què, tal. La Pradina mor mata. I van dir, Sebastià, problema, han d'anar a vida de la Pradina. Van dir, com a creadors de contingut que som, van dir, buah, gravant la reacció. Si encara trobar... era un projecte, això. És a dir, no estava ni damunt la taula. Jo crec que encara, quan vam anar a vida de la Pradina, encara hi havia el meu nom a la compte de TikTok. Crec que sí. Crec que sí, perquè encara no havien canviat el nom. Crec que sí. Per tant, vam anar a gravar vídeo i van dir, si la Pradina s'obre bé, si la Pradina queda un bon vídeo, doncs pues el penjam. Va ser el cas. La Pradina no poden dir que se va prendre bé, mos se va quedar nosaltres. Però va sortir un vídeo que m'on vam anar a editar el mateix que a vespre a dins la seva barca, que està, jo, que m'ha convixat de ser riades perquè dic, és que és millor sí, que l'anterior. A mi m'agrada més la reacció que l'altre. És que la reacció... Sí. Però és que l'altre també és surrealista, perquè ja. Perquè a més es perdir la fica per darrere i també... Sí, sí, no, totalment. És que a dia d'ara crec que dur més visualitzacions el segon que el primer. Que és primer. Sí. Sí, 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 crec és que molt sí. Bo. Crec que sí. I a dia ara mateix, en aquests moments, he de dir que fa dues setmanes van conèixer la Pradina i encara no vol que la filmin. No, no és una cosa que no canviarà. Ja, mai més la... No, la fama aquesta com la dur. Bueno, la Pradina s'ha trobat situacions de que l'han reconeguda. Bueno, a la boda mateix, la Pradina va flipar. A la boda era... Bueno, és que recordem de la setmana passada, de la boda falsa, no sé què, eren ells que la van... Són altres i dos de mi més. Dos de mi més, sí. I eren quatre. I els homes amb els que havien quedat després de gravar eren ells. Ho varen dir. Sí. No obrirem aquest meló. No l'obrirem. Escolta, no l'obrirem. Però no m'ho van donar compte. He dit que no l'obrirem, ja està. És igual, s'ha d'obrir, necessari obrir. No, seguim cap endavant. La Pradina. Sí, va venir la Pradina a la boda perquè la va dur sa mare i era, tothom la va conèixer i tal. Però la Pradina sí que s'ha trobat situacions de, jo què sé, per exemple, va anar a l'espodòleg i li va dir, vinga, sa famosa, no sé què. Li va fer una videollamada o un vídeo per sa seva filla, sa podòloga. No, una videollamada, crec que m'ho va dir. Una videollamada, també va anar a sa carnisseria i també la van conèixer. Sí. A veure que la Pradina no surt molt. A nosaltres sí que m'ho han dit més coses, però perquè nosaltres la mirem a trobar més gent jove de festa o tal i ens poden aturar. Però a la Pradina també li ha arribat una mateixa veïnada que un dia em va trobar a mi des carrer, quan penjarà un més vídeo de la Pradina? I jo, qui ets? No sé, no he xerrat mai amb tu. I era veïnada de la Pradina, però res, tothom m'ho diu que s'equiquen. Però bueno, a part de la Pradina, també penjam altres cosetes, que hem fet vídeos i això, en qualcuns han col·laborat amb altres o han col·laborat amb altres, i això. Però molt bé, pues com que ells mos han mencionat la Pradina i com que nosaltres volem xerrar d'una cosa que a nosaltres ens interessa molt, relacionat de coses de Pradines, volem xerrar de ser majors, sí. Del moment jubilació. Perquè pot ser en xerra, però no esteu desitjant tots jubilar-vos. Jo, el meu somni, en plan, el meu objectiu és ser una persona, en plan, ser una jubilada. Mm. Fer vida de jubilada, estar tranquil·la, perquè jo, sincerament, ho estava reflexionant avui i no m'ha acabat la carrera encara. Això anava a dir. Ja pensava en ser jubilades i estic a quin de carrera. És que jo ja estic cansada de fer feina i encara no he acabat la carrera. Ja. Saps què vull dir? Mira, sí, crec que és una cosa com molt generacional, tipo, no m'estic referint a que la nostra generació siguem uns vagos que no volem fer feina, això és el primer de tot perquè no som, però som una generació que sabem disfrutar de la vida i sabem veure més enllà de la feina. Que no li donem tanta importància a tota la feina que fas i tal, sinó com a... Jo crec que la dona més estesa és tenir dos, en plan, guanyar bé, tenir dos bé suficients fent la menor feina possible. Totalment, o sigui, invertint el menor temps de feina possible i tenint el màxim de temps de fer altres coses. Personal. Però ho dic tu personal, sí. Però sí, totalment. Però bé, també prioritzam nosaltres mateixos en la nostra vida. Exacte. Això antigament no passava, la gent es dedicava a fer feina, i després se donen compte que el dia ha passat la vida i no han fet res més que feina. Sí. Però bé, també he de dir que la nostra generació té bastant present el cap de setmanes i tot, jo crec que fa anys no se disfrutava tant com poden fer altres, o locures que poden fer altres que abans no podien fer. Però sí, entenc que la vostra sensació de vull ser jubilada. Sí, també, és a dir, jo vull ser jubilada i també vull viure descuento. És a dir, això de, és que tu vols viure descuento. Sí. Sí. Totalment. O sigui, evidentment que vull viure descuento. O sigui, que sigui viure. La realitat, no, però i poder... que sigui possible tampoc. O sigui, no serà possible, però voler. Claro, tu, o sigui, tu m'estàs dient que jo t'oferesc viure descuento, cobrar, tenir una bona vida i tal, sense fer, o sigui, fent mínim cosa possible, o coses que tu dius, pues no m'adu molta feina i guany bastant a canvi, i me dius que no, evidentment vull viure pregunta. Descuento. Pregunta, a l'aire. Sí, a l'aire. Vosaltres no creus que és cap de X temps, vos cansaríeu de, com a,
no tenir mal de cap, no tenir coses que vos preocupin. Mira, jo no m'agradaria... Com a motivació, jo crec que, no deixo, és a dir, no motivant que els mal de cap i les preocupacions sí. siguin bones. Mira, jo això... Com a, buah, ara he de fer això, no sé què. Com a que però trobaries altres motivacions. Jo això he pensat quan t'ha fet la pregunta. Jo crec que coneguem-nos els quatre... Com no s'hauria estat aturat. Com que són persones que no sabem estar aturats, no estaríem còmodes sense fer res. És a dir, cercaríem fer clar, però viure descuento no vol dir no fer res, exacte. Vol dir viure d'altres formes, disfrutant de la vida, fent activitats, fent coses que no involucrin fer feina per una persona. Me referia a la jubilació de no fer res. Jo crec que no, encara així tot jubilats... No, jo no dic la jubilació. Deim viure descuento, rotllo ara. Fer feina. Sí, fer el mínim feina sí. possible. Però cercaríem coses per fer. Per exemple, els influencers... Clar, però que no siguin feina. És a lo que em refereix, faríem sí. moltes altres coses. Seríem un hobby, per exemple, sí, saps? Sí. Però, per exemple, els influencers viuen descuento. Qui no vol viure descuento? Evidentment, vull viure descuento. I aquest beef cap en els influencers? Fan feina, però és una feina hombre, que no és real. Anar-te'n sol a sol, con real. Exacte. Hi ha tipus de feina. Jo no dic que no facin feina. Tenen altres maldecaps. Sí, altres preocupacions. Però que si jo he de triar que el meu maldecap sigui maquillant-me per fer un vídeo i que me paguin bastant, o anar a fer dues setmanes de feina que me, saps? Vull dir, m'estimo viure descuento i m'he d'aixecar a maquillar, a fer un vídeo que no fer una altra cosa. Sí. Una cosa vol dir, hem plantejat aquest tema en plan fer ser grans, però, vale, molt bé, la jubilació i tal, però jo hi ha una cosa que m'està pertorbant molt darrerament, que és, no sé com dir-ho en català, la vejez. Fet-se vell. Fet-se vell. Sí, fet-se vell. La bellesa. Però és que la bellesa me sona com a raro, però clar, és la cosa correcta, no? Bueno, total, que me fa molta por, això. Molta por, a mi, sí. fantàstic, arribi ja. O sigui, quasi, en plan, crec que me fa més por la bellesa que la mort. Què dius? T'ho jur. En quin sentit, però? En el sentit de no poder fer coses. De que el teu cos no te... permeti fer coses. Perquè, per exemple, ara, darrerament, és que a més és una cosa que s'està repetint molt en el meu dia a dia. Per exemple, ara he de fer un treball que va justament sobre la mort, sobre la vejez. Després, l'altre dia... És que també quin treball te posen a tu. Ja, però... Quin treball és aquest? Jo per què no he fet aquest treball? És sobre la pel·lícula que he de fer. Ah, vale. No me incumbeix. Total. Després, l'altre dia també a nedar sense conversacions de les senyores que van allà, que compten, que van allà per prescripció mèdica, perquè han d'anar, perquè no se poden moure i totes estan operades i tot, vale. I no són més grans, totes tenen de 60 per amunt. Vale, però les converses sobre, no sé, els viatges de Sincerso, aquestes no les escoltes, jo, els viatges de Sincerso... Però pot fer tinc viatges de Sincerso. Tinc unes ganes de fer un viatge de Sincerso. Clar, però... No podem anar de viatge amb volen en part d'arribar a Sincerso. També t'ho diré. No, però no tens res a fer. Vas allà, no sé què, en Sincerso, coneixes la gent, vas amb altre grup de gent, de persones majors. Tens tot el temps del món. Però no te pots començar... Tant. Mira, te pots aficionar a, jo què sé, a la pesca, a la cuina, a la costura, te pots aficionar a el que tu vulguis, perquè tens tot el temps del món. Sí, això dels temps és una cosa... És fantàstic. Fantàstica. Però no sé, jo hi ha algo que qualcú m'hauria de fer un bon argument sobre que la bellesa és una etapa fantàstica, perquè me fa por, genuïnament. Pues jo no, la veritat. Tipo, a partir dels 70, me fa por. No te fa més por tenir 40 anys de feina per davant? A mi això m'ho fa més. Tot me fa por, però sí. Sí, però, sí, no, vegada, sí, no. Si és una feina no, dir... que disfrutes... No, no diré la frase de si t'agrada la teva feina no perquè que facis feina. Has de cercar una feina que t'agradi, no. perquè si no, serà com si no fessis feina. Aquesta, no. Mentida. Perquè després la feina l'acabes odiant i és el teu hobby, no és això el que me referé. Però és en plan, si el manco fas una feina pues que tampoc és tan dura i que no ho passes tan malament, pues aquests 40 anys no se te passen tan malament. Aquí tenim dues persones que totes les dues ja fan feina. Sí. I tenen feina. Bueno, en Sebastià fa poca feina. Viu descuento, per exemple, de viure descuento. Ets un bon exemple de viure descuento. S'ha de dir que nosaltres... No ha vist descuento. Bueno, Sebastià, nosaltres, tipo, fa relativament poc, te van dir, ei, vens a berenar, vares desaparèixer de la teva... En suposadament horari laboral. No, un moment. I vam fer un berenar a les 11 des de matí, li van demanar, vens a berenar, i jo vaig veure el missatge, a dins l'escola, perquè sou mestre, i jo no puc, és en plan, qui punya t'espot? I m'ho va dir, ara venc. Sí. Literalment. No, i va, o sigui, va venir sí. i després se n'anava a dinar ràpid, i, perquè després se n'anava no a fer feina. A saxo tenies o alguna cosa així, tenia classe d'instrument, sí. T'ho vull dir, sí, però... a quina hora fas feina? Sí. Quan no t'aixequis a les 5 des de matí, no té horaris. No surten els comptes. O sigui, jo no vol dir que no faci feina. No, no faig feina mai. No, sí que faig feina, però...
Què passa? Que ja me puc organitzar la feina i no vol dir que si no la faig després no l'hagi de fer durant el dia. A veure, que aquell dia que m'ho dic per anar a berenar, ara m'anava a berenar, vaig anar a classe de saxo, però després quan vaig acabar a saxo vaig haver de fer el que no havia fet el dematí. No és que quan acabés saxo mitjan cap vespre ja m'ho quedat sense fer res, no. És un mètode de feina que m'agrada bastant, que és no fer feina per hores sinó per coses a fer. Això també està bé. Bueno, és per organització, i depèn de les persones, sí, hi va fer visites i depèn de les organitzacions de visites. Quin tipus de visites, Sebastià? Bé, jo aquí soc pàrit. Què passa? Que jo faig les visites i després passa els informes a que nostre. Jo si he quedat amb un assegurat, pues he d'anar a veure la visita, però després he de passar l'informe, clar. Els tallers i això potser no estan esperant amb dues hores de marge. Si l'envies cada vespre o la xat des cada vespre no me diran res. Però les visites sí que si ha quedat una hora, no queda més remei. També és vera que hi ha dies que hi ha molta feina i potser me posa de 8 del matí i no cap fins a les 7 del vespre. Pocs. Un avanç en favor seu, ahir estava out de la feina que havia tingut. Saturadíssim. Però, estàvem embolicant els regals i volia dur la caixa sense embolicar perquè li feia peresa. Li deia, Toni, estava així, estava així. En Sebastià és una persona vaga. Totalment. Sí. Mama, escolti d'això, per favor. Quin tema volen treure això? Sí. No farà excessiu esforç per res. En general. De fet. No. Se treu. Podem contar lo que està passant? Sí, està passant. Des de fa 31 dies ja. Sí. Ja fa 31 dies avui, eh? Vale. Sí. Ho podem contar lo que està passant? Fa un mes? Sí. Fa un mes. Avui fa un mes. Mira, nine, no? Gent, no, és que ara vos contaré qui era. Alerta, com ho compta? De fet, jo crec que... Seguretat. La Neus tampoc crec que no ho han ni comentat molt. No. La Neus ho va provar de fer un dia. I la meu tampoc ho sap. El dia que vaig comentar. La meu tampoc ho sap. Vale. No sé si recordeu, crec que ho van contar, que van pujar a Lluc a peu un dia després d'Empalma i tot això. Vale. Van pujar aquí amb el senyor Toniet, que teníem aquí en el costat. Què passa? Que el senyor Sebastià... Mira com estava agonyit, mira com s'estava. Sí. Quant de temps vam estar insistint en que pujés a Lluc? No. I el que li vam proposar, que m'ho vam proposar a tu a Mos, una cervesa, tots tres, sí, perquè vingués a Lluc a peu. I va dir que no. I li vam proposar... Menys mal. Li vam proposar no sé quantes coses i tot era que no, i venga, i Sebastià, i te prometem això, i no sé què tal, i que no. Li vam prometre coses molt bones. Sí, molt bones ofertes. No. I al final vam desistir i va dir, bueno, no venguis. I no va venir. També s'ha de dir que igual menys mal que no va venir perquè m'hagués matat a tots. Arriba a venir en Saigo 4 Aura i m'ho mata. Sí, m'ho mata. Però què passa? Que ara jo tinc el meu repte personal de que en Sebastià l'any que ve ha de venir a Lluc sí o sí. És a dir, ha de venir no. No hi ha opció que no vingui. Ha de venir no, vendrà. Sí. I l'any no vendrà a nedar. I jo m'estic, o sigui, m'ho he proposat que cada dia en Sebastià fins a Lluc de l'any que ve li recordaria que ha de venir a Lluc i cada dia li enviï la consecució d'un sticker d'en David Bisbal. Diguem, bon dia. Bon dia. Venem fruita, pot ser? Sí, ara ho sé, una caixa de fruita. És la consecució d'en David Bisbal, bon dia. Després hi ha dia i el número de dia demanant que venguis a Lluc i que tinguis un bon dia, perquè educació és la primera de tot. I Duim, avui crec que t'he enviat el número 31. 31. I cada dematí, en Sebastià té tres missatges meus diguent-li que ha de venir a Lluc. Això a les 10 del matí, perquè després ve la secció de les 10 del vespre. Correcte. Que sóc jo amb una alarma. Espera. Antes d'acabar la secció del matí, jo he de contestar. En Aina, sempre li contest un sticker seu del vídeo de... No sé si heu vist el vídeo de guiris i mallorquins a la plaia o que ella fa dels personatges de Xina, pues, un sticker d'ella fent Xina, igualment, una exclamació, sí. I me va obligar, però clar, bueno, no li vol dir deixar amb l'eido, me va obligar a que no li por... a dir, sempre li solia posar un emoji i me va dir que no li podria repetir l'emoji. Exacte, cada dia me n'envia un diferent. Què passa? Que jo estic acabant les idees d'emojis. Home, per emojis no estiré ni a més de 365. Avui que li han de venir aquí, li he passat una ràdio, per exemple. El dia de la boda, jo li he passat un anell. No, jo t'ho vaig passar un iglesi. Un iglesi? I ell m'ho ha contestat amb un anell. I jo he contestat un anell, però claro, ha dies així, randoms, perquè això són 4 dies comptats. Però aquest dia me fiques un pollito i ja està. Un pollito, que te fica. Sí, qualsevol cosa. Saps què passa? Vaig per ordre i vaig passant així cap a la dreta perquè així ja sé què podrà, perquè si no he d'anar pujant dia per dia. Mira, quan arribis a les banderes, n'hi ha moltes. Sí, n'hi ha més de 365, seguríssim. Estudies les capitals? O sigui, vas passant de països, t'estudies... Ja veurem, ja veurem. Sí, Kuala Lumpur. Però que no contestis tu, que contestes... Ah, dic, vos no recordeu. Espera. Perdona. Vale, Toni. Vale, secció de vespre. A dir, després estic jo amb una alarma a les 10 del vespre. Jo encara no ho sent això, ni ve descobert. No, ni ho sabia. Haver intentat. Me l'ha fet. Ho estic descobrint ara. T'ho vaig contar, vale. No, és a dir, jo tinc una alarma posada per recordar-li a aquesta persona, veurement si li ha enviat a ell,
per venir Lluc. Exacte. Però cada... I sempre... també tenim una metodologia que és sí. Lluc fet, interrogant, sí. I la seva resposta és l'emoticona de check, de stick bird, per comptes també que sé que ha fet. I ja està, i així tot el que feim perquè venguis a Lluc a peu, persona vaga. Jo crec que tot aquest esforç que estem fent, o sigui, has de venir a Lluc a peu. Se valorarà positivament, va. Però no se promet res. Sebastià. No, no se promet res. Podem fer, no, públicament, si aquesta persona no, no ve a Lluc a peu, jo crec que poden tancar relacions, jo sí, i tot tanc sí, relacions sí, amb ell. Sí, sí, sí. Jo i tot, sí, seguim xapam, cosins, eh? Xapam. No, sí. M'has deixat un pot de xantatge, no ho trobes? Jo... Tu què opines? Has d'amenaça més que xantatge. Jo estic flipant. Sí, no sé. Daniel, no era en aquesta trama. No sé fins a quin punt ho sabies. Sí que ho sabia perquè ho vareu xerrar. No, però de la metodologia i tot. No, de la vostra? No. En fi, demà rebrà un altre de David Bisbal. I el que disfrutarem a Lluc 2025 amb en Sebastià. Fantàstic. El dia que arribem a dia 100, hem de fer igual alguna cosa, una celebració. Podem celebrar, podem mirar si cau un cap de setmana. Mira, dia 50 pujam... Puja Santa Magdalena. Entrenos per Santana. Exacte, el dia 100 ja pujam un poc més. No. Jo havia dit que Castell de l'Aro, però... Ja és el següent nivell. Claro. Santa Magdalena és més fàcil. Santa Magdalena, 50, Santa Magdalena. Ja ho anirem organitzant. Sí, queden 20 dies, no? Aneu organitzant, aneu treguent outfits. Farà fred. Vale. Estimats, crec que ja podem anar... Tancam, mos han deixat aquí la meitat de lo que teníem. Una hora de podcast. Ja. Jo crec que podem anar a ser joc final. I de més, perquè avui anem a xiu-xiu. Exacte. Mos podeu escoltar. Tenim bueno, feines, tenim feines. Repetit. És una realitat, sí, som uns dies molt enfeinades. Sí. No, venim aquí no vivim, a reivindicar. Nosaltres venim aquí a dir que volem viure descuento i són les primeres que no vivim descuento. Amics, perquè la manifestació i damunt no mos paguen. Que volen que existeix. Bueno, xiu-xiu sí mos paguen, perdó, que ara... Ui, va! No, me refereix que feim moltes altres coses. Que no som el contrari a viure descuento, però bueno. Bueno, estimades, jo crec que ja podem tancar amb el joc final, que la temporada passada anava variant, però crec que aquesta temporada... Tenim una secció fitxa. Se quedarà fitxa. Sí. Wow. Si funciona... Amb els convidats. Estrenam? Estrenam secció? Estrenau tots, és que sou els precursores de la vida. Hem estat un projecte de la temporada 3, o? Efectivament. Un conejitos de Indias som. Així sou tot, efectivament. I el que farem ara serà una nova secció que hem anomenat. Bueno, anomenat, se diu així. Se diu així. Tipo total, li diu igual. Sí, que és possible que certa revista superfamosa faci vídeos d'això. Sí, és possible que algun sigui falsejat. Jo no m'ho crec que qualque cosa. És completament falsejat, és impossible que qui era un nou bollit, no, Cristina Pedroche, no Lola Índigo, també, un aguacate, escolta'm. I també n'hi havia una que no sé qui va ensenyar que duia una estatueta, perquè deia que li donava com a bolsar. Naitana també duia algo raro, me vol sonar. Bueno, estic afilant. La qüestió és que anem a veure què duaren donen, perquè aquesta secció és... Caduc a la bossa. O /caduc damunt. I surt perdent totalment, perquè aquesta persona no du bossa. És igual. Bueno, perquè... caduc damunt. No! Buah! En aquesta secció... Buah. Escolta, en aquesta secció volem saber si duis una bossa, te caduis a la bossa, i si no la duis també va bé, perquè el que volen saber és... Caduc damunt quan sortiu. Dus algo en la butxaca, dus algo en les mans... Comen jo perquè he d'anar a cercar a Sosenaia. Simula. I mentre en Sebastià, que me'l vaig contar, farà medio. Jo som simple. Això sí, tinc un protocol. És que en Sebastià és... En Sebastià és la persona amb més manies del planeta. Sí, té moltes manies. Té molt de tots. I sempre duc el mateix. Duc, és a dir, quan vaig de feina i això, duc el mòbil de la feina i el meu mòbil, i quan no som de feina, només duc el mòbil a la butxaca dels colzons de davant de la dreta, a la de l'esquerra duc la cartera, i just després de l'esquerra duc l'esclau del cotxe. Ah, està tot organitzat. Tot organitzat. Perquè jo, en el moment que jo pot ser-me cap a baix, tant una butxaca com a l'altra, sé si me fa falta res o no me fa falta res. Me lo pot treure? Justament, la cartera i les claus del cotxe el de deixar allà dintre perquè me feia nosa. No passis, però, espera, perquè ja, no n'han sobrat de temps i en Toni... Ja que arribaré a pensar aquesta secció. A la butxaca davant de la dreta. Vale, que consti que venc de la feina. Vale, jo t'ho aguanto amb mi. És a dir, això... Tenim avui poc temps, per vale, tant, la secció consistirà en jo t'aguanto el micro i tu van narrant tot, és a dir, vinga, 3, 2, 1, ja. Botella Parisio Produccions. Funda de dueres de sol. I amb les dueres? Amb les dueres, ara els atrec jo. Carregador de l'ordinador i, per conseqüència, l'ordinador. Molt bona funda. Agenda de Sestell. Molt bona agenda. Representant.
La cinta de la guanyada està xula. Quadernet per agafar notes quan faig reunió de mestre. Fitxes de gelat de mestres i partitures. Ah, de música, bolero sí, de Santa Maria. Perquè també ve el Fabiol, que vaig anar a classe de Fabiol. Dir... Una nota, una nota, sí, Toni, una nota. Ha sonat desafinadíssim, va de quin feil, però bueno, me fan donar molta pressa. Ui, aquí hi ha factures, hi ha factures. No, són nòmines, carinyo. Però bueno, es toig, que va en conjunt i fet per Marga Cifra. Ah, la millor, Marga Cifra. La cartera. L'ha fet ella. Desodorant. I com anem amunt. Celo, que vàrem embolicar i regal. Cinta adhesiva, diràs. Això mateix. Clau d'escotxo. Droga. Són pastilles. Són pastilles, són pastilles. Sí, però és que hi ha gent que només mos escolta. Ibuprofenos, paracetamol. Sí, són ibuprofenos. No vull estar cancel·lat. Un punt de llibre que mos varen donar des lema de l'escola, que és estima't i estima. Aplicable a molta gent. El ratolí de l'ordinador, que m'havia deixat. El carregador del mòbil i, conseqüentment, els iPods. Vale? I ara ve el més surrealista que fliparou, vale? I es caduca dins la senaia un quilo de patata. Jo no l'he vist, no l'he vist. Jo quan anem dins la senaia dic, merda, el que hi duc. Ensenyeu bé, per favor. És a dir, un quilo de patata. Dins una bossa. Com a bon poble, com a bon poble, no se surt de que nostre se'n surt una patata dins la butxaca. Com a la poble, però no, és perquè a l'escola han de fer bunyols i mos han demanat a tots els mestres per celebrar les verges, bollir un quilo de patates cadascú que seva. Per tant, mos han duites avui i cap de venir a la feina. Ens has patat en sa mà. Ah, molt bé. Fantàstic. Nosaltres aquí comentant aguacate, la índigo, no sé com. La índigo, aguacate. Bé, el bocat i jo, patates de sa poble. Molt bona representació de sa poble, no? S'ha de dir, ambaixadors de sa poble. ADN, poble. 100%. Molt bé. Molt bona bossa. Jo he revisat un poc sa carpeta, he fet un pot de... I com es pot contar la carpeta? Hi ha fitxes de coses com a de playa. És que demà anant d'excursió a Set Salines. A Set Salines. Anant celebrar de Set Salines amb els nens. I són fitxes adaptades per, en conseqüència, l'excursió de demà. Molt bé. Bueno, podríem estar aquí xerrant, la veritat, que mos han quedat coses per comentar i que hem pogut xerrar una hora més. Igual però... Sí. Ara en donen per dos? Vols que... La feina mos reclama, són pluriempleades. Xiu, xiu, mos està reclamant. Aquesta taula ha quedat molt ocupada. Sí, no. I aquest desodorant? Ho he dit. Ho ha dit, sí. Clar, mai saps quina ocasió començarà a suar i menys jo. Què tal, els desodorants del Mercadona? Que molt bé. No arribem a certa secció. Bueno, tornarem si hi ha gran acceptació de nosaltres, per tant, què poden fer les xarxes? Instagram. @ anamfent.podcast. TikTok. @ anamfent.podcast. Què poden fer? Spotify. A Spotify el que heu de fer és entrar i posar mot 5 estrelles. Si m'ho heu de posar menys, no em porta ni que entreu. I què poden fer a YouTube? A YouTube us podeu subscriure, podeu posar m'agrada en aquest vídeo i comentar. Què poden comentar avui? Patates de sa poble! Molt bé! Ho han clavat! Us prometem que no els hem obligat. No. Acaben de fer. Bueno, per acabar, cançoneta. Sí. Sempre deixam triar, però crec que la nova moda d'avui serà no deixam triar. I que consti que ho duem preparades, però bueno, moderades. És a dir, volíem fer un homenatge en l'aire de l'oreja. Però és que mira el que jo tenia. Sí, no, per posta, dic, m'aparell bé. Tenia un homenatge millor. Sí, i me la cantaran Sebastià mentre nosaltres el veiem. No. És un homenatge en Sebastià. Totalment. Igualment, enviam una abraçada molt forta en l'aire. Sí, l'aire, estem amb tu. Sebastià, és a dir, que sàpigues que en aquesta part és obligatori cantar. Oh, exacte. Vull dir, sí, l'he informat. Cantant tot. L'he informat abans. L'he informat, com si no mirés podcast. No, mira. Tu no el mires. No, va mirar perquè me va dir algo. Dos dits seguits, enguany. Home, ha mirat els dos capítols d'aquesta segona temporada, de tercera temporada. Sebastià, va, no, però feim els coros. Nascut entre Blanes i Cadaqués, molt tocat per la tramuntana. D'una sola cosa pots estar segur. Seria ara vosaltres. Però cap pel migdia anava ben torrat. Pom. Ah, oi, jo crec que ja podem anar per finalitzat. Igual hem de fer part 2. Sí. Si molt voleu, vendrem. És a dir, la pròxima persona que vol falli, poden tornar a nosaltres, vale? Espera un moment, perquè ells m'han fet la promo i nosaltres no han dit absolutament res. @ ara en donen. Correcte. A Instagram i a TikTok. Sí. I algo més, no teniu res més. Pròximament. Són senzills. Pròximament grup de música. Sí. Pròximament podcast. Vale. Exacte. I en Ayuk. Ara en donen un podcast. I en Ayuk. No. I si fem un podcast anant a Ayuk? Opa! Ho tenim. Ja està, creat. En fin.
amics, moltes gràcies. No puc ara anar a xerrar cap allà. Bueno, xerrar des d'aquí. Que moltes gràcies, que molt bé una setmana i bé, que esperant que vos hagi agradat molt, un beso, tot lo de sempre. Sabeu que m'estic recordant en plan a nosaltres mateixos allà. Sabeu quan en Santiago Segura fa com moltes promocions de les seves pel·lícules que dus la seva camiseta com a persona? Ah, sí, sí, sí. Sí. No, ara, padre, no hay más que uno, tres. Mos acaba de veure a la pantalla. Però m'ho igual. Per això em comem. Bueno, promo de l'endonem. Si heu arribat fins aquí, comentau, patades de la Pobla. Au, un beso. Moltes gràcies. Adeu, moltes gràcies de volta a dues, també. Moltes gràcies. Adéu. Adéu. De 24 d'octubre es veu complet. Cumple. Dilo. Potser que avui no em fa.